Bueno, per mi és un somni fet realitat, ja que tinc la sort de que sóc del Barça tota la vida i és un orgull. Amb ganes ja de que comenci la temporada per defensar aquest escut. Sí, bueno, jo vaig estar al Sants, després vaig anar al JAVC Terrassa, als anys de juvenil vaig estar a l'Adam i aquest últim any amateur a l'Atlético Baleares i aquest any al Barça. Bueno, jo sóc un davanter ràpid als espais, amb bon joc d'esquenes i rematador. A poc vas agafant sensacions i la veritat que l'equip és un grup de persones molt bo i segur que farem grans coses.